Reconèixer el valor d'una professió crucial per a la societat i per a la vida de joves i adolescents, la de docent de secundària. Aquest és l'objectiu de Magistrals UPB, que des de fa 7 anys premia el treball de 25 professores i professors de secundària, batxillerat i cicles formatius, triats per l'alumnat de primer curs de la Universitat Politècnica de València. Reconozcamos una profesión noble, fundamental, que bueno, es uno de los pilares de nuestra sociedad y que de alguna manera forma no a nosotros para nuestro futuro, sino lo que va a ser nuestro futuro. Sergi Castillo, que ensenya valencià a l'Institut Bernat de Sarrià de Benidorm, ha intervingut en representació del professorat premiat i ha reflexionat sobre les satisfaccions de la docència. El millor és compartir moltes estones de temps amb ells i créixer cada dia que entres a classe és una lliçó, no per a ells, sinó també per a nosaltres. Jo crec que això és el millor de tot. El professor ha reconegut que hi ha moments durs dins les aules i que s'ha de fer un esforç per mantindre el bon ambient. Jo estic en contra d'això d'idealitzar la figura del professor. Els professors no són perfectes, tenim dies molt dolents, dies en els quals no hi ha contacte, la classe no funciona, però això requereix també un esforç i probablement te'n vas a casa en un regust agre, no? Perquè la classe no ha funcionat i cal que el dia següent, quan tornes, el reconcilies amb ells, el reconcilies amb l'aula. Carla Carralero, estudiant de primer del grau en disseny arquitectònic d'interiors, ha parlat en nom de l'alumnat de la Universitat Politècnica de València i ha destacat els valors que aprecien en el professorat, posant l'exemple d'una mestra seua. Quan tu assistes a una classe, els professors lo que pretenden és, al final, ensenyar un temario, que és lo que debemos hacer siempre, ¿no? Pero con ella no solo era un temario, no nos enseñaba solo un temario, sino que si teníamos una duda, un problema personal, también a veces enfocaba la clase en un ambiente mucho más agradable, mucho más ¿cómo estás?, te preguntaba. Durant l'emotiu acte, el professorat ha rebut un diploma amb les frases d'agraïment que els ha dedicat l'alumnat de la Universitat Politècnica de València. Cal recordar que els serveis d'informació i orientació de les universitats espanyoles han atorgat el Premi de Bones Pràctiques de 2024 a la iniciativa Magistrals de la UPB.